Encara que diguessis de memòria detalls d'aquella història que ningú no ha explicat, encara que dubtessis tot el dia i caiés la teoria de la relativitat, encara que es buidés el diccionari de paraules i sumaris i quedés un llibre en blanc, tant se val que avui tot el que passi és normal. Encara que trobés el calendari una mena d'inventari del que no vull oblidar, encara que la vida fos més recta i confessis la recepta del que en dius felicitat, encara que dues línies paral·leles s'enredin amb les veles d'un vaixell que està de pas, tant se val que avui tot el que passi és normal, perquè amb aquesta llum que transparenta els ulls, que et fa somriure el nas, que en l'aire el perfum, podríem estar sols o simplement perduts. I és que potser tot gira a l'inrevés, ho fa algun cop al mes, canvia de color, calculadament. Només és un detall, només és el que veus, d'esquerra a dreta i de cap a peus. Encara que el meu got sigui l'aquari d'algun peix solitari que neda sense port, encara que el record fos una ciència que estudies amb paciència entre fotos sense nom, encara que un coet imaginari perdut com un becari faci voltes al teu món, tant se val que avui tot el que passi és normal.